Benvingut al Telenotícia d'EPM. Us presentarem el programa que vam gravar el Dia Europeu de les Llengües. Promou el pluralisme a tota Europa, amb la convicció que la diversitat lingüística és un instrument per obtenir una millor comprensió intercultural i un element clau en el ric patrimoni cultural del continent europeu. Amb motiu del Dia Europeu de les Llengües, a tota Europa s'organitzen un gran nombre d'activitats. Des de l'Institut ens hem volgut sumar a la celebració d'aquesta diada. Tots els alumnes i professors del centre hem estat convidats a participar en la tria d'una paraula catalana que nosaltres estimem, ja sigui per la seva significació, ja sigui per la seva sonoritat. L'hem escrit en una tira de paper i l'hem enganxat en un cor que hem penjat al hall de l'Institut i que avui presideix aquest acte. El cor que les engloba totes també simbolitza que totes les paraules mereixen ser valorades i tenir el respecte i la consideració de tots plegats. Aprofitant la diada commemorativa d'avui, volem anunciar que a partir d'avui començarà a funcionar de manera oficial l'Ariadna. Què és l'Ariadna? Doncs és la pantalla que hi ha instal·lada a l'entrada de l'Institut, al costat de la finestreta de secretaria, i que ens servirà com a cartellera d'anuncis i activitats diverses, sempre lligades a la vida de l'Institut. També hi anirem penjant vídeos en els quals els alumnes en siguem protagonistes, o bé que hagin estat realitzats com un treball de classe. S'hi anunciaran activitats lligades al dia a dia de l'Institut i als seus protagonistes. Així doncs, l'Ariadna serà una eina més de comunicació entre tots. Per això, també hem considerat oportú de presentar-lo oficialment entre els actes commemoratius del dia d'avui. Benvinguda, Ariadna! Tot seguit, els alumnes de segon de batxillerat del nostre centre llegiran un text que han preparat aquests darrers dies per l'acte d'avui. Una llengua és el producte d'una societat que ha evolucionat amb ella. És un distintiu cultural. Es calcula que es parla d'unes 6.000 llengües arreu del món actualment. Malauradament, s'ha estimat que cap a l'any 2100 se n'hauran perdut la meitat. El motiu d'aquesta extinció massiva és degut a la falta de parlants i de la pressió política que alguns governs exerceixen sobre aquestes llengües. En aquests moments hi ha 3.054 idiomes en perill d'extinció. La major part d'aquests es troben a Sud-amèrica, Àfrica, Àsia i Austràlia. Però tampoc cal anar gaire lluny per trobar una llengua que s'està morint. Una llengua germana i veïna nostra tan sols té 10.000 parlants, i d'aquests ben pocs són nens. Estem parlant de l'aragonès, que es parla sobretot al Pirineu de la Franja d'Aragó, i que no és menys bona o important, per qualificar-la d'alguna manera, que el català, el gallec o el basc, però el govern l'ha ignorat i està deixant que desaparegui. Una situació perillosa per a la supervivència de les llengües és el bilingüisme que imposa un govern. El català és llengua cooficial a Espanya com el gallec i el basc. En aquests casos, l'extinció d'aquestes llengües no es donarà, ja que estan protegides per unes lleis. Malgrat això, són víctimes d'atacs polítics constants. Treure el català com a llengua vehicular de l'ensenyament, treure's de la màniga que aquí parlem aragonès occidental, que hi hagi escoles i instituts públics a la resta d'Espanya on s'ensenya que el gallec i el català són dialectes del castellà, per posar alguns exemples només. Avui en dia aquestes llengües no moriran, però les estan ferint constantment i moltes vegades per pura estratègia política. Bueno, s'ha tallat el talló. Al desaparèixer una llengua, mor amb ella una cultura, una tradició i un poble que s'identificava amb aquesta. Quan es menysprea una llengua, s'està menyspreant tot un passat històric, tota una cultura i tota una tradició. Tot això sumat al fet que la varietat lingüística ens enriqueix, ens fa créixer com a societat i ens fa evolucionar. Perdre una llengua, per tant, és donar un pas enrere, és involucionar. Com hem dit abans, algunes llengües minoritàries compten amb una certa protecció per part de l'estat on es troben. Altres, però, no tenen la mateixa sort. Posem-nos en la pell dels últims parlants d'una llengua, els qui a poc veuen com van perdent la identitat, com la seva llengua va morint dia rere dia, sols per ser inferiors en nombre. És trist, però cert. Per nosaltres és difícil adonar-nos del que suposa realment l'extinció d'una llengua, perquè no ens hi hem trobat mai ni esperem haver-nos-hi de trobar mai.
No ens podem imaginar el que tenim a les nostres esquenes, la multitud de persones que han fet possible l'existència i la proliferació de la nostra llengua. Potser un estudi més profund del que han estat els nostres orígens ens faria conscienciar del que està passant. Actualment, però, el coneixement es troba en plena expansió i no pot sortir de casa sense dominar almenys un parell d'idiomes en concret. Una de les majors necessitats avui en dia és la d'aprendre noves llengües. Aquestes són font de cultura i coneixement i ens ajudaran a moure'ns arreu del món. Podrem relacionar-nos amb més facilitat i, per tant, millorar la convivència. D'aquest acte que han fet ara fa poc. La música. La música. Tot. I què creieu que pot millorar per l'any que ve? Pues que sigui una mica més entretingut, que faci més coses. Més coses. Prendre més classes. Jo que sigui més llarg, que es poden fer diverses... Bueno, altres coses. T'ha agradat l'acte d'avui? Molt. Per què? Perquè trobo que la reivindicació de les llengües és força important, perquè hi ha moltes llengües que s'estan morint i trobo que és força important fer un acte així. Tota la raó. No creus que ha sigut molt curt? Sí, però ha sigut bastant curt, però molt força intens. Sí, és interessant. Digue'ns alguna cosa teu idioma. Sassiaca. Què ens has dit? Vale. Sassiaca. Hola. T'ha agradat el que hem fet avui al pati? Sí, ho ha explicat molt bé. M'agrada molt. Sí? Ara farem una entrevista a l'Aida i ens explicarà com li ha semblat l'acte d'avui. Bon dia, Aida. Bon dia. Què t'ha semblat l'acte d'avui? Molt bé, trobo molt bé. Sí? Per quin motiu? Bueno, perquè se li ha de donar una importància a les llengües, no? Sí. Què ha sigut el que t'ha agradat més? Tot en general. I no se t'ha fet com una mica curt, perquè clar, a mi sí, saps? No està Sí, curt? sí, molt curt. Em volia saltar una classe. I què creus que hi has trobat a faltar? El de l'any passat, que sortien els alumnes de l'aula d'acollida, diguem, paraules en diferents llengües. Sí, clar, tenint en compte que és el Dia Europeu de les Llengües, hi ha faltat això. Però bueno, serà una proposta per l'any que ve, no? Exacte. Doncs moltes gràcies, Aida. Fins aquí l'entrevista. Home, perquè trobo que és molt important que un cop a l'any recordem la diversitat lingüística que hi ha a Europa. I creus que sent bé això, que sent el Dia Europeu de les Llengües hagi set tot en català i una mica diferent, per variar? Sí, jo crec que es podria haver fet amb altres llengües també, recordar les altres llengües que es parlen a l'estat espanyol, per exemple. Però trobo que ja està bé que s'ha fet en català perquè com que és una llengua minoritària i de fet el dia de les llengües és per recordar que les llengües minoritàries també tenen importància. No m'ha semblat bé que es fes tot en català, no hi he trobat cap problema. Segons el que m'han dit, ets un professor d'una llengua. Quina llengua? De dues llengües. Ah, dues? Sí, jo ensenyo llatí i grec. Hòstia, és molt difícil, no, això? Sembla